Fins fa algunes dècades, en les muntanyes de l'interior de la Comunitat Valenciana, en les altures pròximes als 1.000 metres, al final de les vesprades d'estiu, l'aire estava tan carregat d'humitat que sempre solia ploure. I això deixava humida la terra i recarregava els aqüífers. Els núvols portaven un mínim de 20 grams de vapor d'aigua per cada metre cúbic d'aire, el necessari perquè es pogueren convertir en pluja. L'atmosfera arreplegava per l'evaporació del Mediterrani una part d'eixa quantitat de vapor d'aigua, en concret 13 grams. Els altres 7 grams restants els arreplegava de l'evaporació de les marjals, de la vegetació de la plana costanera i de la coberta vegetal de les muntanyes, que mitjançant les arrels absorbien l'aigua del subsol i la llançaven com a vapor d'aigua a l'atmosfera per la transpiració de les fulles. Quan l'aire carregat d'humitat xocava contra les muntanyes, ascendia i es trobava en capes més fredes de l'atmosfera. El fred condensava el vapor d'aigua i feia que s'hi formaren núvols densos i que ploguera. Amb la dessecació de les marjals costaneres i els aiguamolls a conseqüència de l'expansió urbanística i dels tarongers, amb la progressiva desaparició del rec a Manta, que evaporava molta aigua i que ha sigut substituït pel rec per degoteig, que gasta menys aigua però que no produeix evaporació, amb el buidatge dels aqüífers a conseqüència de la sobreexplotació a través de pous i amb la desaparició dels boscos per l'expansió dels regadius i, sobretot, pels grans incendis que hi ha, avui en dia l'aire arriba a les muntanyes sense la càrrega d'humitat suficient com perquè puga arribar a ploure. En els llocs on no fa massa dècades plovia, ara només hi ha boira. Las cosas no paran ahí, que es lo que estamos viendo. O sea, tú pierdes evaporación en las zonas costeras, te quedas sin ordeñar. ¿Qué es el agua que se utiliza para producirlo? Prácticamente ningú es capaz de imaginarse la cantidad de agua que se utiliza para producir los productos que es consumeixen. Un got gran de llet necesita 200 litros de agua. La que beu la vaca mentre produeix la llet, la del farratge de l'alimentació, la de la neteja de la quadra, etc. Un café aromàtic costa 150 litros de agua. Una camiseta de cotó, 4.100 litres. Un bon parell de sabates de pell, 8.000 litres. Un turista que residís en un xalet consumís entre 500 i 800 litres diaris d'aigua. Al costat de la mitjana, de 120 litres.